bueno, sense... Conscienciació, respecte i amor són els tres pilars fonamentals de la nova associació animalista de Cardedeu, BATEC. Així doncs, amb la col·laboració de Cardedeu per a tothom, es va organitzar la primera jornada animalista. Gràcies a l'èxit que va tenir, es va optar per crear aquesta nova associació. És difícil perquè estem començant, però la intenció és ajudar a tothom que tingui dubtes o necessiti recolzament, en presentar instàncies, si té coneixement d'un maltractament, si s'ha trobat un animal ferit, ajudar-los, guiar-los, llavors conscienciar, sobretot conscienciar, perquè per evitar rescats, quanta més conscienciació, menys rescats hi hauran. És molt difícil perquè és un camí superior, però hem de començar a fer-ho així. La presentació s'ha produït a la terrassa del Viu la Música, que comptava amb un espectacle de titelles per als més petits de la família i, a part, un concert de la Martina Burón, la guanyadora de la segona edició d'Objectiu Paqui. I pues, m'he sentit molt bé, la veritat. A mi sempre que sigui sortir a l'escenari i cantar per un públic, doncs sempre està superguai i molt feliç de poder fer el que m'agrada. Sí, em considero una persona animalista. De fet, vaig prendre una decisió molt important fa ara un any i una mica més, que em vaig decidir per fer-me vegana, i sí. Per finalitzar l'acte s'ha comptat amb els DJs Marçal Ventura i Toni Vidal.